L'Ajuntament de Manresa, a través de Manresa Jove i el Consell Municipal de les Persones Grans, ha editat un vídeo per felicitar les festes de Nadal a manresans i manresanes, una iniciativa conjunta nascuda en el marc del projecte Vots pel Canvi de Manresa 2022. Es tracta d'un projecte que busca enfortir la comunitat, millorar les seves condicions de vida i cohesió, així com reconèixer i promoure diferents formes de participació i democràcia cultural en el marc de les activitats programades des de Manresa 2022. També busca promoure el sentiment de pertinença i compromís amb la ciutat, així com repensar els usos i la mobilitat de joves de diferents orígens a l'espai públic de la ciutat.